Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Però avui és dijous i, per tant, ens acompanya l'Antoni Bassas. Bona tarda. Bona tarda, Benet. Antoni, bona tarda calorosa. Gràcies al públic que avui ens ha vingut a veure des de Lleida, on em comentaven que estaven molt agraïts d'estar aquí amb l'aire condicionat, perquè allà a Lleida... Sí, han arribat, perquè realment... Han arribat, i han arribat també els 37 graus a Lleida, que es diu ràpid. Per això ho dic, Vull dir que ara, aquesta hora, quan passen 3 minuts de les 5 de la tarda, és un bon moment per baixar persianes, obrir finestretes, que intenti passar una mica la corrent d'aire, i si tenen aire condicionat, doncs l'engeguen i ens escolten i ens miren. Tenim moltes ganes d'escoltar la valoració que farà l'Antoni Bassas d'aquesta condemna a Leo Messi per frau fiscal. Bé, em temo que seré bastant previsible, perquè és evident, com diuen els americans davant d'una situació, ells ensenyen exactament totes les seves cartes, és evident que jo em miro Messi amb simpatia. Però que jo li tingui simpatia no vol dir que consideri que ell està per sobre de la llei. Està per sobre de moltes coses, però no de la llei, i, per tant, ha de pagar impostos com tothom. Però, dit això, entraré també a opinar d'una sentència. No sóc jurista, però igual que hi ha una part valorativa en les sentències, doncs suposo que els que les veiem també podem fer una valoració. No? Home, és evident que Messi ha comès un error tan greu que pot ser tipificat com a delicte i castigat en presó, i que això probablement es degui a un grup d'assessors que deuen ser manifestament millorables. Potser en el moment en què Messi va començar la seva carrera ni el seu pare es podia imaginar que arribaria tan lluny, i potser va pensar... Estem parlant de fa més o menys 10 anys enrere, no arriba. I les coses, pel que fa al control d'Hisenda i la consciència col·lectiva sobre la necessitat de declarar fins a l'últim cèntim, potser, tot i que ja estaven bastant desenvolupades, no dic que no tinguessin idea que no s'havien de pagar impostos, però les coses han canviat molt, la cultura, tots plegats han anat canviant molt en aquests anys, potser van pensar que podien distreure algun milió d'euros, error flagrant, error greu, que pot arribar a ser, insisteixo, delicte castigat en presó. Per tant, aquí hi ha unes responsabilitats, i això no els exonera de cap culpa. No? Ara, després tu pots veure, per exemple, que Messi, només de totes les acusacions, només una demanava pena de presó. El fiscal no demanava pena de presó, l'advocat de l'Estat sí. Un advocat de l'Estat que en el judici a Barcelona es va referir a Messi com a capo d'una estructura criminal. Són paraules, són acusacions molt dures, són termes molt gruixuts. Sabem de ja fa anys que Hisenda intenta que tots escarmentem en el cap aliè d'algú molt famós. El cas més clar de fa molts anys, ja dècades, és el de Lola Flores, però després hi ha Isabel Pantoja, jo què sé, ja... Sempre s'ha buscat algú per recordar-te la teva obligació de pagar impostos, perquè, si no, te la pots emportar. No? Però, home, en el cas d'un judici en el que només una de les acusacions demana la pena de presó i finalment surt això, tot i que ara es pot recórrer, un sempre pot pensar que aquí realment hi ha hagut un interès especial de l'advocacia de l'Estat. Perquè aquí hi ha la diferència en el cas que comentaves ara d'Isabel Pantoja, que en aquest cas sí que ella va ingressar a presó, també estava condemnada a 21 mesos, però en el seu cas sí que el fiscal també demanava aquest ingrés a presó, a diferència, efectivament, del de Leo Messi. I també s'entén, no?, que Leo Messi, en un moment donat, un noi jove, doncs dipositi tota la confiança en la figura del pare perquè li porti els seus assumptes. Aquestes coses sempre són molt equívoques, perquè totes són veritat. En efecte, un jugador que, a més, per la manera en què és, et pots imaginar que viu només pel futbol, deixa que les coses les porti aquí, son pare. Màxima confiança. En principi, algú amb qui confiar, no? Però és evident que amb això no n'hi ha prou, perquè aleshores el que intenten dir-te també el jutge que redacta la sentència és dir-te, al final, per aquesta regla de 3, un podria dir, no, és que jo, com que no era especialista, no era assessor fiscal, no sabia que havia de pagar aquestes quantitats. No? Es tracta que no puguis, és molt vell, que no puguis al·legar desconeixement per quedar eximit del compliment d'una llei. Bé, fins aquí d'acord, no? Però jo veig que hi ha interès de l'advocat de l'Estat, l'advocacia de l'Estat, que per cert està dirigida per Marta Silva, que va ser directiva del Madrid, amb Florentino Pérez. I tu pots dir, sí, però insisteixo, l'obligació de pagar impostos és igual per tothom. D'acord,
A part que Messi ja va pagar tots els endarreriments amb les multes incloses, no? Jo això ja ho puc entendre, però esclar, és que jo vaig sentir també un advocat de l'Estat dient en el judici de la infanta Cristina que això de que Hacienda somos todos era un eslògan, que no es podia aplicar, com si diguéssim, no? I aleshores, si això li sumes tota la quantitat de brutícia que ha anat emergint en els últims temps de qualsevol cosa que tregui el cap a Catalunya de manera exitosa, doncs tens dret a tenir una sospita i a formular-la en veu alta. I això jo crec que no està en contradicció amb afirmar que Messi no havia atès correctament les seves obligacions fiscals i que n'ha de pagar algun preu. Què creus, les conseqüències que pot tenir això en la figura de Messi, en el jugador Messi, bueno, en allò de la felicitat de Messi, no? A la qual recordàvem l'altre dia, ens referíem l'altre dia amb paraules de Pep Guardiola. La setmana passada. Jo vull pensar, tinc la impressió, jo no el conec personalment, conec alguna cosa del seu entorn. Tinc la impressió que després de tants anys, ell ara n'ha fet 29, ell va arribar aquí amb 13 anys, al Barcelona, la història és molt coneguda, li va pagar un tractament de creixement després de que Charlie Reixac firmés amb un tovalló, firmés el contracte. Jo crec que abans va tenir un moment de vacil·lació i de dubte aquella temporada que les coses no van anar molt bé i diuen que en el llit de mort materialment Tito Vilanova el va convèncer perquè es quedés al Barça. Però bueno, això són coses de llarg recorregut, passen, però jo crec que ell considera que aquest és el club de la seva vida, no? I que, sí, tu te'n pots anar, perquè sempre hi ha un lloc on escapar-te, però exactament on vas, amb quin projecte, a què fer, a guanyar diners, bueno, si alguna cosa té Messi és diners, vull dir, no crec que estigués buscant això. Ara, aquí hi ha un perjudici molt gran també per la seva imatge, i només cal mirar... les portades dels diaris, no? Com s'hi han referit alguns mitjans, que evidencia que també les notícies són vistes d'una... Bueno, aquesta és la portada, diguéssim, més clara en aquest sentit. Vull dir, el diari ABC dedica tota la portada a entronitzar Messi i el seu pare com dos delinqüents fiscals, no? I, bueno, això, evidentment, la notícia... ahir estava escoltant la BBC, és notícia que fa ressò a tot el món, òbviament, no? Però també aquí hi ha un interès en remarcar que aquesta, i no una altra, és la notícia del dia en un dia en què, per exemple, podies fixar-te, després en parlarem, amb l'informe de la guerra de l'Iraq, que ha assenyalat directament Tony Blair i que també és una notícia que ha donat la volta al món. No? Bueno, és el cas del diari ABC. El cas del diari La Razón, perquè, clar, passa que a vegades l'actualitat fa estranys, curiosos companys de viatge, no? És el dia i la nit, el cel i l'infern. Cristiano Ronaldo toca el cel amb les mans perquè ahir va ajudar a classificar la seva selecció per la final de l'Eurocopa, per cert, amb un gran gol, el primer d'ell, un fantàstic cop de cap. Però, naturalment, a sota doncs, pots posar Messi, su padre, condenados a 21 meses de cárcel. Els contrastos. El diari Marca, doncs, si fa no fa, al revés, però compaginat d'una manera diferent. El gran salt, perquè Cristiano, quan salta a vegades, sembla que quedi suspès a l'aire, és d'oro, i a dalt, a sobre l'altra imatge, de Leo Messi i del seu pare, i també la notícia. I en el cas de la premsa de Barcelona, doncs sí, la portada de l'esport, sin piedad. Bueno, tot això es pot recórrer, per tant, no sabem exactament com acabarà, si quedarà en l'historial que Messi i el seu pare van ser condemnats a presó. Hi havia la idea de dir, bueno, quedarà demostrat que ell no... La idea de l'equip de defensa i de la família era quedarà demostrat que ell no en sabia res, en tot cas, totes les culpes aniran al seu pare, la pena no passarà dels 2 anys, com que no té antecedents, no n'hi ha a la presó, però, en tot cas, la pena de petició de presó recaurà en el seu pare, hi ha hagut una certa sorpresa perquè hagi recaigut sobre el jugador. Ens quedem, de moment, amb les declaracions que ha fet en Xavi, dient que està convençudíssim que Messi es queda, i també les que va fer Pep Guardiola quan se'l va presentar en el City, que ell va dir que el Messi no s'hauria de moure o no es mou del Barça. Jo crec que això no hauria de ser motiu per marxar, però sens dubte que són un parell de cops seguits el que li ha passat amb la selecció i això que va dir que volia plegar i ara aquesta sentència. El que passa és que sobre el recorregut judicial no ha acabat i, per tant, suposo que la família encara té esperances que això acabi sense la condemna a la presó. Deixem aquest tema de banda. Entrem en la teva assistència l'altre dia, que em consta que hi vas anar al Grec, a la inauguració, a l'adaptació per part d'Eduardo Mendoza de Les Bruixes de Salem, d'Arthur Miller, i tenies ganes de parlar-ne, relacionant-ho també amb temes d'actualitat. Sí, vaig anar a veure aquesta obra d'Arthur Miller. Probablement els oients, els telespectadors, n'han sentit a parlar i saben que és una obra dels
anys 50, en què Arthur Miller fa una crítica de la caça de bruixes, que en aquells moments havia imposat el senador Joseph McCarthy, contra els comunistes, que ell veia per tot arreu, i va cridar a declarar centenars de persones acusades d'antivitats antiamericanes. No? D'allò se'n va dir la caça de bruixes i va destapar una autèntica obsessió per trobar gent que pogués ser simpatitzant o membre del Partit Comunista als Estats Units. Bé, com es fa a vegades en el teatre, sobretot si tens el talent d'Arthur Miller, en comptes de fer una obra exactament sobre això, es va agafar un episodi històric de finals del segle XVII, 1692 o 82, finals del segle XVII, quan, per tant, la costa est encara era colònia britànica, en què, en un poblet de Massachusetts, que es diu Salem, va començar a creuar-se entre els veïns acusacions de bruixeria, impulsades per un cantó pel puritanisme i per un altre, en alguns casos també pel desig de quedar-se amb les terres d'aquell que seria condemnat per bruixeria i, per tant, probablement penjat a la forca, bueno, etcètera. No? És a dir, que també hi havia el joc, que vàrem viure aquí la Guerra Civil, de gent que aprofitava un altre tipus de conflicte per solucionar els seus problemes personals. La història que explica és doncs, terrible, és un drama molt gran. I, en canvi, en algun moment durant l'obra, el públic va somriure. Somrèiem amb una certa superioritat, com dient, fixa't, quina poca cultura, quina superstició, pobra gent, que sí que està endimoniat. Perquè, és clar, allà passaven coses del tipus... però vostè és creient, jo sí soc creient, però vostè va a l'església cada diumenge? Sí, però va haver-hi un diumenge que no hi va anar. No, perquè aquell dia, aquell diumenge tenia feina. Ah, o sigui que un diumenge no hi va anar. Per tant, si no hi va anar un diumenge vol dir que hi ha un dia de la seva vida que Déu no va ser el principal. Bueno, llavors a partir d'aquí tota la sospita sobre aquest i tota la condemna social, no? I això, vist ara des de la nostra perspectiva, doncs pot moure un cert somriure. Però, clar, Miller està dient una altra cosa, i és la capacitat que tenim de crear estats d'ànim col·lectius, avorregats, fent servir la superstició o l'odi o la por per llançar-nos tots contra algú en nom d'alguna cosa, no? En nom d'alguna cosa. I llavors, jo, que reconec que en algun moment l'escena em feia somriure, em sentia malament i sentia com un calfred interior. I avui el Vicenç Villatoro, el seu dietari a l'Ara, ho explica molt bé, perquè diu que explica com una comunitat es pot desencadenar una histèria col·lectiva a partir d'una lectura fanàtica dels principis ideològics i que, inventada, amplificada o gestionada des d'interessos econòmics o polítics, acaba desencadenant una certa caça de bruixes més enllà dels fets, certs o ficticis, als quals diu que respon. I aleshores et poses a pensar, molt bé, McCarthy, anys 50 del segle XX, les bruixes de Salem a finals del segle XVII als Estats Units, i què passa, que no ha passat més això? Això ha passat sempre en els règims totalitaris, no? Els jueus són els dolents, els comunistes són els dolents, els feixistes són els dolents, els demòcrates... Què passa, que això no és possible que passi en democràcia ara? És a dir, la capacitat de concentrar l'odi sobre algú, de crear un dolent, de crear por i crear un estat d'ànim, això ja ho tenim superat perquè som una societat desenvolupada, democràtica i amb mitjans de comunicació i xarxes socials? Doncs no, segons com, aquests missatges ara encara són més fàcils de vehicular. No? I obres de teatre com aquesta que vas anar a veure doncs ens serveixen per il·lustrar un tema que és d'estricta actualitat, com és aquesta Operació Catalunya, que ha revelat aquest comissari de la policia, Manuel Villarejo, reconeix que hi havia justament aquestes operacions secretes per fer descarrilar el procés. No sé si té una... Pot recordar-ho o pot... Jo no ho relacionaria tan directament, però sí que és veritat que quan s'ha creat un clima en relació a qualsevol... No hi ha reivindicació de Catalunya, però sí, per exemple, del mateix ús amb normalitat de la seva llengua, fora de Catalunya, no deixa de sentir-se acusat, no? Senyalat amb el dit, i aquestes coses sempre són molt perilloses. Però jo ho separaria. Separaria les dues coses. Separem les coses. En qualsevol cas, sí que ha sortit aquesta Operació Catalunya, que és un nom que no pretén dissimular, eh? No. Bé, suposo que és el primer nom que se'ls va acudir, perquè és molt obvi. Però sí, quan un comissari de policia estava declarant per un altre cas, una altra cosa del pequeño Nicolás, va dir, bueno, sí, amb aquest cap d'afers interns, doncs nosaltres havíem creat una unitat per buscar possibles delictes, infraccions,
problemes de polítics independentistes catalans. Fins i tot he llegit avui El País que van muntar dos pisos francs a Barcelona per poder treballar. Para. Això, pel que sembla, va ser fins al 2012. I és una... jo crec que és un episodi més de l'activitat de l'Estat, que és perfectament comprensible i creïble. De fet, l'Aro va destapar el novembre del 2014 i coincideix molt amb el tenor de les converses que hem sentit gravades entre Fernández Díaz i el magistrat de Alfonso. És una operació que, bé, veurem també quins altres episodis té, perquè sembla que, efectivament, vam començar tenint aquelles converses, aquella filtració, ara tenim l'evidència per part d'aquest comissari de la policia que existia aquesta operació a Catalunya, i sembla que ens ho vagin servint. Sí, però fixa't com, més enllà de les peticions de dimissió sobre Fernández Díaz, no hi ha hagut cap conseqüència més, no. I el president del govern tampoc no està donant cap explicació, tot i que en les converses hi ha la cèlebre frase «el presidente lo sabe». Parlem de més informes, perquè últimament... Veus, això sí que crec que té relació. N'hi ha un altre d'informe. Sí. Se n'acaba de conèixer un que és devastador, en aquest cas per Tony Blair, també per la seva decisió d'invair l'Iraq l'any 2003, en aquest cas amb l'Aznar i amb el president Bush. Sí, és l'informe Chilcot, que du el nom d'un exalt funcionari, Sir, un exalt funcionari britànic, que ha estat 7 anys treballant, 2 anys investigant i 5 anys redactant un informe extensíssim, en el qual conclou que en el moment en el que Tony Blair, primer ministre de la Gran Bretanya, es va decidir llançar en braços de George Bush i anar a la guerra de l'Iraq, doncs totes les opcions de pacificació no estaven esgotades i que va ser una decisió precipitada. És una decisió precipitada que va costar moltes vides i que va ser com agitar un vesper al Pròxim Orient, amb conseqüències que de prop o de lluny ens han portat a la nefasta situació actual. Dic que això sí que té relació amb el que estàvem dient fa un moment de l'Operació Catalunya. Perquè aquí anem sabent coses i no passa res. Bueno, la mateixa implicació de José María Aznar en la guerra de l'Iraq. És veritat que Espanya no va enviar tropes al front, qui va anar després, quan el conflicte ja s'havia acabat, però Aznar no va perdre l'ocasió de fer-se la foto de les Azores i mostrar al món que Espanya desplaçava l'interès de la seva política internacional cap a l'eix atlàntic, amb Estats Units i la Gran Bretanya, com un gran ex-imperi. Bé, doncs, Aznar s'ha limitat a dir que, bueno, sí, esclar, ara, si ho arriba a saber aleshores, però que ell no era prou llest per saber-ho aleshores i que les coses, doncs, a toro passat, tothom és molt valent. No és la reacció de Tony Blair, que ahir va sortir a parlar amb un to bastant afligit. Jo no sé si convenç els britànics, em fa l'efecte que la seva figura està absolutament cremada, però ahir semblava vessar gairebé llàgrimes quan va dir tot això. I can look not just the families of this country, but the nation in the eye and say, I did not mislead this country. I made the decision in good faith on the information I had at the time. And I believe that it is better that we took that decision. But I had to decide, are more people going to suffer? Are more people going to die if we leave this brutal dictator in place who'd already killed so many people? So that's the decision, I'm afraid. Quan a vegades parlem de democràcies d'alta qualitat o no, no hi ha països perfectes. La Gran Bretanya, últimament, semblaria que no estaria en la llista. Però fixa't com han dedicat 7 anys d'esforços i milions de lliures esterlines a investigar, a arribar a alguna conclusió. Tu pots dir, bueno, sí, però ara amb això jutjaran Blair? No, segurament no. Els juristes diuen que probablement no hi ha base. Però això tornarà a la vida als soldats morts? No, no, tampoc. Però l'Estat ha dit, això és prou important perquè destinem diners dels contribuents a investigar-ho i arribar a alguna conclusió. Això no queda tapat, queda pels llibres d'història, no. Volem tenir una opinió formal i formada sobre el que va passar, no? I immediat, aquesta és una. I la segona, Tony Blair, tot i que insisteixo, està absolutament cremat i jo crec que és difícil que pugui rehabilitar la seva imatge davant dels ulls dels britànics i de bona part de l'opinió pública mundial, ahir va sortir a donar la cara. Després et pot convèncer més o menys, te'l pots creure més o menys, però va sortir a donar la cara amb una roda de premsa, no llegir un comunicat. Home, en aquestes coses ens passen la mà per la cara. És que en aquella època també se'ns va dir allò de les armes de destrucció massiva. Els ciutadans van sortir als carrers, els ciutadans que no tenien totes aquestes informacions. Hi ha
Quants anys hem trigat en després escoltar un Tony Blair que certament ha donat la cara i ha baixat el cap, no? Amb una mena de to de demanar disculpes. Però els que sortíem al carrer era la sensació que tenies de... nosaltres no tenim aquesta informació, no tenim accés a tot això, però ens mobilitzem perquè veiem que alguna cosa no acabava de quadrar, no? Sí, és una qüestió... I han passat molts anys. Sí, és una qüestió precipitada i els fets, diguéssim, han demostrat, bueno, primer que no hi havia armes de destrucció massiva, i que probablement aquella va ser una decisió profundament equivocada que no ha portat més que males conseqüències. No ens moguem del Regne Unit perquè després ens sorprenem també de la desafecció dels ciutadans per part dels polítics. Això sí que té a veure amb les bruixes de Salem. Ara anem amb una relació amb les bruixes de Salem. Això sí que té a veure amb les bruixes de Salem. Perquè, clar, tants ciutadans del Regne Unit que van confiar també en una classe política, que en un moment els hi parlava de les bondats de sortir del Regne Unit i a favor del Brexit, i ara es troben que hi ha hagut una mena de fuga d'aquests polítics, de dimissions per part d'aquells que ho van ser bandera, van fer bandera de tot això. Jo aquests dies, Helena, mirava les conseqüències del Brexit, aquesta dimissió de Farage, que diuen ara aquest plega, perquè ell diu, bueno, jo ja he fet, ja he complert el meu objectiu, he fet fora la Gran Bretanya de la Unió Europea, i tots els observadors internacionals han dit, bueno, compte, perquè s'acaba de veure que tot és possible, ves que al novembre no tinguem Donald Trump com a president dels Estats Units, que ha aconseguit està a punt d'aconseguir la nominació republicana oficialment i que encara ningú pot assegurar al 100% que sigui derrotat per Hillary Clinton. No? I aleshores dius, com parla aquesta gent que convencen els altres? No? I on arriba la conclusió que tenen un esquema, que tenen una manera de fer-ho, que aquesta manera és molt d'autora de les maneres de fer de la televisió més popular, de màxima audiència, aquella més descarnada, i que tenen un mestre, que han tingut un mestre, que és Silvio Berlusconi. Repassem-ho, de les moltes imatges que podríem triar. Escoltem, per exemple, Farage. M'interessarà molt que ens hi fixem, això que fa ara, per exemple, amb el passaport, i després un comentari que fa sobre la gent de 100. When Theresa May says that it is difficult to control immigration as a member of the European Union, she's wrong. It isn't difficult, it's impossible. This is a British passport. And what are the first two words on it? European Union. And this passport is available to 508 million people. O sigui, diu, t'ensenya una cosa noble, el nostre passaport, però està tacat, està usurpat per algú que es diu Unió Europea, perquè són les dues primeres paraules. Sí, sí. I això, per tant, una cosa noble i nostra, ens l'han pres. I ens l'han pres perquè la faci servir aquí 508 milions de persones que tenen aquest mateix passaport, encara que no digui Gran Bretanya, diu Unió Europea. I aquests poden ser potencialment dolents. Per tant, por. Por perquè aquests tios ens estan envaint. I aleshores, quan ha de comentar la victòria, venen els objectius positius a la gent que és capaç de reaccionar a la por que ell ha engendrat. It's a victory for ordinary people, decent people. It's a victory against the big merchant banks, against the big businesses and against big politics. You, as a political project, are in denial. You're in denial that your currency is failing. You're in denial... Just look at the Mediterranean. O sigui, fixa't que parla de la gent de 100, contraposada aquí als grans bancs, que són molt dolents, als grans polítics, diu ell també, i després fa aquest comentari en el Parlament Europeu sobre que l'euro s'està enfonsant. No? Que la lliure és justament la que s'està enfonsant en aquests moments. No? Esclar, ell també el populisme, també s'aprofita d'una cosa, i és que durant molt temps els polítics que podríem dir convencionals o normals, poso molt entre cometes, no els hem entès quan han parlat. No els hem entès i hem tingut la sensació que han decidit moltes coses a les nostres esquenes o en despatxos, fins i tot es permeten allò de dir, bueno, és que les grans decisions no es poden deixar la gent en mans de la gent en forma de referèndum, perquè això es dividi la societat. És a dir, sí que és veritat que hi ha hagut un desenganxament de les opinions públiques dels seus polítics perquè han generat polítiques incomprensibles que en alguns casos ens han fet mal, com l'austeritat. Però l'austeritat que ha vingut després de la crisi, em refereixo. Però, esclar, aleshores ells ho giren absolutament i donen el missatge fàcil que es pot mastegar fàcilment. Donald Trump, que és el que podria venir el novembre. Donald Trump, que també té
com Farage, molt fixat, molt la prova posada a la immigració, fixa't que posa la mateixa frase musulmans i Estats Units, escolta tu la reacció de la gent, i la proposta fàcil que té ell a fer. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Hillary wants to disarm vulnerable Americans in high-crime neighborhoods. Whether it's a young single mom in Florida or a grandmother in Ohio, Hillary wants them to be defenseless, wants to take away any chance they have of survival. Mr. Trump, take 30 seconds. Well, let me just, you know, he wants to be a tough guy. A lot of times, you'll have, and it doesn't work very well with How tough is it a to take of times, property from an elderly talk, woman? Let me talk quiet. How tough a lot is of it? Times, a lot of times, that's all of his donors and special interests out there. So, hem assistit en un minut a un curs complet de comunicar és fàcil en populisme polític, pregunti-m'ho, em dic Donald Trump. O sigui, tens els dolents, els musulmans, farem una cosa molt senzilla. Prohibirem l'entrada a tots els musulmans. Que aquí s'aclareixin els parlamentaris a veure què han de fer. Estupendo, o sigui, els dolents. Per tant, creant com por. Després, parla de la seva oponent, que diu, anem a limitar la tinença d'armes, i diu, ah, típica, a mi me la deien també quan estava als Estats Units, típic argument. Ah, molt bé, o sigui, una velleta no es podrà protegir, una mare no es podrà protegir, morirà per culpa teva, no pod... li estàs negant el dret a sobreviure, diu Trump, no? És a dir, és una exageració absoluta. I després, com es comporta en el debat aquest gest tan autoritari que li fa en un dels seus, en un dels seus oponents, i quan se n'adona que això no és ben rebut pel públic, aleshores, normalment, tenen dues sortides, a vegades diuen, fan un acudit, diuen, no us enfadeu amb mi, per intentar caure simpàtic, o encara s'hi enfronten, com a dir, tots aquests que em xiulen és que van a favor de l'altre, no? Bueno, totes aquestes tècniques funcionen. Totes aquestes tècniques funcionen. Parlen com el malvat dels reality shows, com el tipus més, més desagradable, més violent, més agressiu, més maleducat, que moltes... Vaja, la típica fixació que moltes vegades tenim pel dolent de la sèrie, doncs transplantada amb algú que no té cap escrúpol en caure't malament perquè viu justament d'això. Tu dius, bueno, doncs això s'ho han inventat ells. No, això és més vell que l'Anapeu, però en els últims anys va tenir un mestre. Un mestre del que han begut tots aquests, que es diu Silvio Berlusconi. I ha anat a buscar un episodi del Parlament Europeu del 2003 on es dirigeix a un eurodiputat alemany que es diu Martin Schulz, que avui dia és el Parlament del president europeu. Fixa't com es referirà a un eurodiputat alemany, com el desqualifica dient-li què. Signor Schulz, so che in Italia c'è un produttore che sta montando un film sui campi di concentramento nazisti. La suggerirò per il ruolo di Capò. Io ho detto con ironia quello che ho detto. Se non siete in grado di capire l'ironia, mi spiace, ma non ritiro quanto con ironia ho detto. Se il signor Schulz non ritira le offese personali che mi ha rivolto, io l'ho detto con ironia, lui l'ha fatto con cattiveria. Si no recordo malament, aquí Berlusconi era president del Consell de Ministres d'Itàlia i Itàlia presidia la Unió Europea durant 6 mesos i va anar a fer el seu discurs programàtic al Parlament Europeu. Llavors, fixa't, li diu a un alemany allò que li pot fer més mal, vostè podria fer un paper de capo dels nazis en un camp de concentració en una pel·lícula italiana. Això invalida qualsevol diàleg. Favor, o sigui, t'aixeques i te'n vas, no vols parlar amb una persona. No hi ha diàleg possible. Però ell ja t'ho ha dit. Sí, i quan tu t'enfades, aleshores el que et diu ets tu. No tens sentit de l'humor, no saps entendre la ironia amb la que està dit, com si pogués contenir alguna ironia que et diguin que podries fer el paper de caporal nazi en un camp de concentració. Això és el populisme. Aquestes són les coses que atrapa les baixes passions de molta gent que diu, doncs ben dit, doncs sí senyor, hi ha algú que parlés clar, i era hora que algú digués les veritats, i era hora que algú s'enfrontés a tot això. Per això, avui, he volgut recordar també una figura que ens ha deixat aquest cap de setmana passat, que és la d'Elie Wiesel. Elie Wiesel va néixer a Romania, va passar els últims mesos de la Segona Guerra Mundial ingressat al camp de concentració d'Auschwitz. Hi ha, per cert, una fotografia de quan els russos van alliberar el camp,
on se'l veu, és un dels que està estirat a les lliteres del mig, aquest. Sí. Aquest. Elie Wiesel després va fer carrera com a escriptor, com a conferenciant, va ser professor a universitats nord-americanes i va morir als Estats Units, tenia nacionalitat nord-americana. Vaig tenir ocasió de coincidir amb ell a Nova York en el curs d'una sessió de l'Assemblea General de l'ONU i parlar breument amb ell. Elie Wiesel deia que, sobretot, no perdéssim la memòria d'allò que havia passat, de com era possible. Bueno, era possible com allò de les bruixes de Salem que deia, tots aquests, i era possible... Mira, aquesta és l'entrevista amb Elie Wiesel. I Elie Wiesel era la memòria d'aquells que diuen cada vegada em costa més de parlar amb les joves generacions i fer-los entendre que allò va ser possible, que l'Holocaust va passar, que es va assenyalar milions de persones només perquè eren jueus i se'ls va portar als camps d'extermini, perquè en diem de concentració, però en realitat eren d'extermini. Sobre això, jo voldria només fer un suggeriment. Ara que venen les vacances d'estiu, si algú encara dubta d'on pot anar, hi ha un vol que amb un parell d'hores llargues et porta de Barcelona a Cracòvia, que és una ciutat fantàstica, que té un centre històric preciós, i a una hora de Cracòvia no arriba, per una carretereta estreta, trobaran el camp de concentració d'Auschwitz i al costat el de Birkenau, aquell famós de les vies de tren que entren per sota una portalada. No? El camp fa molt temps que no s'hi inverteix en el discurs museístic i, per tant, no trobaran ni pantalles, ni gravacions, ni sons, ni lladrucs, ni discursos de Hitler, ni res. Et trobaràs nu amb els barracons, amb les fotografies de molts dels que hi van morir, amb la data que hi van entrar i la data que van morir, i en molts casos no van passar més de 3 mesos, la immensa majoria no van sobreviure més de 3 mesos, et passeges per aquelles cel·les, per les cambres de... per les dutxes falses, no? Les dutxes per on no sortia aigua, sinó sortia el gas ciclobè que els matava. Després vas a Birkenau, pots passar pels... veus a on baixaven i on els portaven a ser assassinats massivament. I totes aquestes coses, explicades moltes vegades als adolescents, creen un profund silenci. El mateix silenci amb el que vius tu aquella visita, perquè ja dic que no, hi ha audioguies, però en general s'hi fa un silenci, és una visita extraordinàriament respectuosa, no? Ni que sigui, ja et dic, perquè fa molt de temps que no s'inverteix en el discurs museístic i tot se'n deu anar en manteniment dels barracons, etcètera, no? Quan jo hi vaig anar, l'estiu passat, vaig quedar molt impactat també per una cosa. Hi ha diversos màstils, però només hi vaig veure una bandera. No és una bandera de cap país, és una bandera del pijama de ratlles que duien els presoners del camp d'extermini. No? Doncs de tant en tant donar-se... fer una volta per aquests escenaris històrics... Un bany de memòria. Jo crec que és una bona prevenció per recordar que allò va passar, per no oblidar que allò va passar i sobretot per prevenir que pugui tornar a passar. No, i a més cada vegada queden menys supervivents d'aquells camps, no? I la mort, com deia avui Xavier Antic en un article fantàstic també al diari Ara, deia, no?, que la mort d'un supervivent és la mort d'una part també d'aquell contingut de la història que només ells saben i que fins i tot no han arribat a explicar-ho tot. Elie Wiesel és com el Primo Levi italià, és com el Jorge sempre un espanyol, com la Neus Català, no?, la supervivent de Ravensbrück, que per cert em sembla que encara és viva. Sí, i tant. Ja té més de 100 anys, però certament ells ja gairebé no estan en condicions i la immensa majoria no hi són, doncs ens toca a nosaltres perpetuar la memòria d'aquests horrors. Moltíssimes gràcies, Antoni Bassas. Ens retrobarem la setmana que ve, dijous. Gràcies. Que vagi molt bé. A tu. No fa falta que us digui què és això. És una empremta dactilar, una superempremta dactilar gegant, i és una de les proves més preuades, més valorades per la policia científica a l'hora de buscar qui és l'autor d'un crim determinat. Tots tenim la nostra empremta dactilar. La portem a sobreposada com si fos un DNI que ningú ens pot prendre, ni robar, ni podem perdre. I fins i tot, ni que tingueu un germà bessó que sigui clavat a vosaltres els mateixos ulls, tot, mai, mai, mai hi ha dues persones al món que es diu Ràpid, però que és una barbaritat, que tinguin la mateixa empremta dactilar. Per això és or per tots aquests policies científics que han de detectar l'autor. Fins i tot seria interessant saber si quan ens anem a fer el DNI i ens fan posar les nostres empremtes dactilars, les introdueixen en una fitxa i per això veiem aquestes sèries policíaques que troben l'empremta, la introdueixen i brrr, sortim allà detectats. Això és veritat o no és veritat? Tot això ho volem saber ara mateix. Ho fem amb el doctor Molet, que ha escrit el llibre Ciència a l'ombra. Moltes gràcies. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Efectivament,
Si parlem de proves d'ADN, d'empremtes digitals o de l'escenari d'un crim, ens venen al cap moltes novel·les, moltes sèries policíaques on els casos es resolen gairebé per art de màgia. Al darrere de totes les tècniques que utilitza la policia hi ha molta ciència i precisament d'això en volem parlar aquesta tarda, perquè en aquest llibre del Josep Maria Mulet es repassen algunes tècniques de les més utilitzades pels policies en la vida real i també en la ficció. I ens expliques que hi ha molta ciència també al darrere. Una es pregunta moltes vegades, Josep Maria, però el crim perfecte arriba a existir o no? A veure, jo crec que no. Per què? Pues perquè el criminal, com deia Locard, que és el pare de la ciència forense, sempre deixa alguna cosa i s'endú alguna cosa. Uh-huh. Una altra cosa és que hi haga crims que queden impunes perquè no es fa la investigació suficientment bé o no n'hi ha prou recursos per dur-la a terme. Però sense limitació de recursos, ni de temps, ni de personal, en principi qualsevol crim hauria de poder resoldre's. En el llibre fas un repàs també del que fa la policia per intentar resoldre determinats crims. Fins a quin punt, José Miguel, t'has preguntat en algun moment? Potser estic donant masses pistes. No, al contrari. El que dic és que si algú vol matar algú, que millor que es compri el llibre o que se'n vagi al cine i passi la vesprada, perquè és que el van a pillar de totes totes. La Marta té moltes sèries, justament ara que parlaves de referències cinematogràfiques, a les quals podríem fer referència, Marta, per il·lustrar tot això del que volem parlar. Així rebaixem una mica l'atenció, que si ens posem molt ja en successos, ens posem a tremolar amb les històries que ens explica el doctor Mulet en el seu lloc. El que volem fer és jugar amb tu i jugar també amb la gent de casa, perquè a TV3 hi ha hagut moltíssimes sèries policíques, com deia l'Helena, i així ens repassem algunes, rememorem algun dels crims cèlebres i entenem una miqueta més la feina de la policia científica. Començarem amb un cas de la Riera. Això va passar als voltants de les festes de Nadal. El Claudi Guitart va assassinar, us en recordareu, el Joan Anton Balló, amb les seves pròpies mans, el va enterrar al bosc, però arran d'un temporal de pluja va passar això. Veiem que el cos del Josep Anton Balló queda una mica al descobert. En casos com aquest, la policia què fa? El primer que ha de fer és acordonar la zona, no deixar que ningú s'aprovi, ningú té res, cridar al jutge, que seria la màxima autoritat, i el forense seria la persona encarregada de fer-se càrrec del cadàver. El que veiem en moltes sèries que ve la policia i comença a tocar-lo, comença a desenterrar-lo, no. No es pot fer, per bé que sí que ho veiem, certament. Sí que ho veiem, però el que té autoritat i competència sobre un cos humà és un forense. Què és el primer que es busca en un cas com aquest? Veiem una mà. Demà hi ha molta pluja, que per tant està esborrant. Una mà gegant, no? Jo la veig molt gran, aquesta mà. No sé si està inflada o... Es pot haver inflat perquè hagi començat la descomposició. Al estar en contacte amb la terra es pot haver creat adipocira i això pot fer que tarde més en descompondre's, que s'ature. El que n'hi ha que fer primer és fotografiar tota l'escena i anar desenterrant el cos a poc a poc i anar mirant tot el que veig dintre el context, agarrar mostres de terra, agarrar mostres de descomposició, perquè allà el poden dir si l'han matat ahir i l'han enterrat o si l'han mogut d'algun lloc i moltes altres coses. També n'hi hauria que agarrar mostres del polen i dels insectes que n'hi ha al redor per veure si coincideixen les que té el cos, etc, etc. El pas del temps, què és el que va esborrant i què és el primer que esborra? La carn. La carn és dèbil. La carn es descomposa, es podrix i qualsevol rastre per identificar un cadàver, que sigui, per exemple, un tatuatge, una cicatriu o algun llunar característic, pues una volta es descomposa el cos, va desaparèixer. Per tant, l'empremta també. L'empremta és de l'últim que desapareix perquè la putrefacció comença en l'intestí i va, diguem, de la panxa cap a fora. Entonces, les empremtes és de l'últim, però al final acaben desapareixent també. En la qual cosa, quan ja no queda carn o teixit bla, és quan entra l'antropòleg forense, que és el que investiga els ossos, perquè poden haver restes en els ossos que t'indiquen qui és el cadàver o que el diguen en quines circumstàncies s'ha produït la mort. Anava a dir, a banda de fractures, sí, sí, també poden dir algunes altres coses. Fractures, operacions, les dents, és a dir, poden comparar una radiografia de les dents en una fitxa dental per veure la identitat de la persona. Fins i tot es pot arribar a fer una reconstrucció facial a partir de la calavera, veure quin aspecte tindria més o menys aquella persona per veure si coincideix amb alguna persona desapareguda.
De tota manera, deies que canvia molt el que veiem a les pel·lícules, el que veiem a les sèries, del que es fa en els casos reals. Aquests dies, malauradament, hem conegut el cas d'aquests dos majordoms, un ha matat a l'altre, després s'ha suïcidat, també la mort d'una subdirectora d'una oficina bancària. Es parla que s'estava buscant l'arma blanca. Com se sap que hi ha una única arma blanca? Per les ferides que n'hi ha en el cos, es pot saber si hi ha hagut una arma o hi ha hagut més d'una arma, perquè cada arma deixa unes ferides distintives. Fins i tot, en cas que els cossos no s'haguen robat molt de temps després, simplement quan tu estàs apunyalant a un o gastant alguna arma blanca, normalment deixes unes marques molt característiques en l'os, que molt temps després encara queden i es pot veure en quines circumstàncies s'ha produït l'assassinat. I si és una mateixa marca, diguem, d'arma blanca, però són dues, això es podria detectar? Dues armes diferents que deixen la mateixa marca seria una mica complicat. M'ho estic comparant, per exemple, amb la lletra d'una persona, no? Diuen que tenim uns trets característics, per bé que un dia sembla que fem una lletra i l'endemà en podem fer una altra en funció també de l'estat d'ànim. En el moment en què hi ha un doble assassinat a dues persones diferents, el fet que hi hagi una única arma... A veure, si es troba l'arma... Sí, que no s'ha trobat, sembla, de moment. Que no s'ha trobat. Si es trobarà l'arma, es podria veure si l'arma coincideix amb les ferides, o si encaixa amb les ferides, o si el patró... I es podria veure si en els dos casos és la mateixa arma o són armes diferents. I ara estan els Mossos d'Esquadra i la Policia Científica estan buscant també, sobretot, quins són els motius que han portat aquest majordom, aquest porter, a fer aquests crims. Això també és una feina que em sembla com molt de detalls i no sé fins a quin punt la policia científica o sigui, quines són les proves que et poden fer a conduir? Perquè al final, per fer les sentències, saber aquests motius també és molt important. A veure, ahir ja és quasi més cas d'investigació policial que de policia científica. Per què? Perquè el científic el que fa és les proves objectives. Ha sigut aquesta arma, aquesta persona és aquesta persona, però, clar, els condicionants, què li ha portat a una persona a cometre un crim, això ja és més qüestió d'una investigació policial que pugui esbrinar el mòbil. Normalment, és molt important per atibrar el fil i entendre què ha passat, tindre clar quin és el mòbil, perquè sense mòbil no n'hi ha crim. Si en un cas com aquest el mòbil no està clar, doncs ja és qüestió de psicòlegs, ja és qüestió de reconstruccions, però moltes voltes ja no és només una investigació científica d'anar buscant proves, és una investigació d'anar preguntant a la gent que el coneixia a veure si pot donar algun tipus de pista. Parlem ara, per exemple, d'una altra sèrie que coneixen perfectament els nostres espectadors, Marta, la sèrie Nit i dia, on en aquest cas teníem un assassí en sèrie. Sí, un assassí en sèrie que era ja, podríem dir, un veterà, un expert en moure's per aquest tipus de situacions, i per això sempre tenia un costum, que és que després de fer la feina agafava una mica el drapet, podríem dir, com qui passa la pols, ell borrava totes les proves. I ell que va esborrant totes les proves que troba, que pot localitzar. Una empremta dactilar sí que es pot borrar simplement en un drap, però una taca de sang, encara que tu la borres en un drap i penses que ja no queda res, n'hi ha molts reactius que són capaços de detectar-la després d'haver estat borrada. Fins i tot després de posar un jersei en una rentadora? Sí, en alguns casos sí, perquè entra molt profund i després sempre queden restes de ferro, que és el que té l'hemoglobina, i això n'hi ha reactius químics molt sensibles que poden... Normalment el luminol, que és el que es gasta per a veure taques de sang, després d'haver frotat, encara serveix. Fins i tot, en alguns casos, després d'haver rentat en lleixiu, es pot detectar que ha hagut una taca de sang. Però i se sap de qui era aquella sang o ja no? O sigui, se sap que hi ha sang, però no de qui és? Si es troba ADN en bon estat, sí que es pot saber de qui és la sang. De tota manera, si la sang triga tant en desaparèixer,
també pot ser un element de confusió. Pot ser que hi hagués hagut sang per un altre motiu en aquell lloc o en aquella taula o en aquella peça de roba, perquè algú es va tallar anteriorment. I això, sí, aleshores, pot distorsionar una mica la investigació. Això, el problema és que quan arribes a un jutge, si tu pots alegar això i l'abogat és suficientment hàbil, això pot fer que s'invalide una prova, Clar. Alegant coses d'estes. Tinguem en compte que el científic en un jutge és un tècnic, però al final tot depèn d'un jutge, d'un advocat i d'un fiscal. Uh-huh. Llavors, si tu eres capaç d'alegar una circumstància com aquestes de forma prou creïble, pots fer que una prova vàlida acabi invalidant-se. Però podria passar. Altra cosa és veure les circumstàncies, veure la investigació i demostrar fins a quin punt aquesta sang és d'alguna persona. En general, als assassins se'ls acaba trobant més per la sang, per les empremtes dactilar. Quina és aquella prova que els acaba delatant majoritàriament? A veure, en casos de violació d'elits i assalts sexuals, bàsicament d'ADN. Bàsicament són restes d'esperma que queden en el cos de la víctima. En cas d'assassinat i tal, normalment són mostres de sang, perquè la sang, per molt que havem vist en moltes sèries que fiquen un plàstic o que fiquen tal, taca moltíssim, o ho pringa tot i acaba deixant alguna marca. I avui les proves d'ADN necessiten partir de molt poca quantitat de mostra per donar un resultat positiu. Fins i tot en el cas de que per intentar dissimular la sang un volgués embrutar, també quedarien restes? En el moment en què barreges la sang amb altres, no sé, amb vi, per exemple, amb vi, amb... Sí, quedarien, sí, quedarien restes. I l'ADN d'on es pot extreure? O sigui, què necessita la policia científica per identificar aquesta mica d'ADN clau? Pues mira, ara mateix, si d'aquí una setmana o dos volguéreu saber que jo he estat aquí... Sí. Simplement agarrant una mostra d'aquí, tindríeu ADN. Aquí tenim el Manel Soto. Però aquí el Manel Soto, això no saps com ho deixa. Bueno, impecable. Ja està. Encara que hagis begut del got, tot el que és el restes nostres quedarien, sí, encara, malgrat això, aquest got va, sí, al rentavaixelles. O simplement com estàs parlant, o algun pèl que se te caiga, algun cabell, que tinga la base, una cèl·lula viva, a partir d'ahir es podria treure mostra. De la saliva, també, entenc. Bé, qualsevol mostra d'origen biològic, òbviament, aquestes mostres que t'estic dient són molt superficials i n'hi ha molt poca mostra. Hi hauria que fer un anàlisi molt fet. En una mostra de sang o d'esperma o tal, n'hi ha molt més. Us sembla que parlem de les empremtes dactilars? Sí, perquè jo us haig d'explicar una cosa personal. Tenim aquí uns exemples i seria interessant que també el Josep Miquel ens ajudés una mica a interpretar la informació que donen aquestes empremtes, perquè d'entrada... Quan ens anem a fer el DNI, podríem convindre que totes les empremtes, no sé, ens semblen una mica iguals. Doctor Molet, no. Vinga cap aquí. On em fica, que no t'ha fet? Aquí mateix. Mira, normalment, quan s'investiga una empremta dactilar, sí, n'hi ha un patró típic, que és este d'enmig, que este és un doble. Aquí n'hi ha el que es diu una presilla o un arco. Sí, ara clar, ens hem de mirar el dit. I tot el món mirant-se el dit a casa. I aquí n'hi ha un torbellino. Llavors, ho vol marcar i així també l'espectador... Este seria, diguem, el motiu central. Des de casa es veu perfecte. El motiu típic. Sí, molt bé. Este d'aquí... És el centre. Este és un arco. Escolta, mi dreta, llavors, i esquerra, jo els tinc diferents, eh? Tinc aquí dues, sí, sí, categories, eh? En cada dit el vas a tindre diferent. Sí. N'hi ha com quatre motius principals, encara que... Bueno, aquí seria este, que n'hi ha com un doble arco. Este és prou estranya, per cert. Vale, este seria el motiu típic, el principal. Sí. El que ens identifica més. El que ens identifica. El que quan fan una fitxa policial... Es fixen en es això. Es fica dit 1, motiu A. Dit 2, motiu tal. I després estan el que es diu els minutiae, o els motius menys importants, però que van definint, com per exemple aquí es veu que n'hi ha una bifurcació. Sí. Els puntets es diuen poros. Per aquí n'hi ha el que es diu una isleta. I entonces directament es fa una catalogació del tipus de motiu que té. I entonces així antigament es feia, diguem, una fitxa numèrica. Avui hi ha tècniques d'anàlisi d'imatge, que és el que es veu a les sèries, que directament van comparant la imatge amb tota la base de datos i quan arriben a una identitat, el que fan és dir, esta pertany a esta persona que està fitxada. A mi aquí m'interessa molt una cosa, perquè es vaig dir una cosa. A mi em van robar el cotxe. Sí. Em van robar el cotxe i el van trobar. I va venir la policia científica, que és l'únic cop a la vida que he tingut contacte amb ells, i me'l van deixar tot empolvat de negre, que no hi havia qui entrés al cotxe. Sí. I em van dir, escolta, hem trobat empremtes per tot arreu. Vaig pensar, ja està, doncs posaran l'empremta allà, en una base de dades, i ta-ta-ta-ta-ta, i els hi sortirà els noms dels delinqüents, i ja. Ho trobaran. No han trobat mai a la vida ningú. No estava fitxat. O sigui, no a mi no em tenen fitxada, la policia. Quan anem al DNI donem la nostra empremta d'aquí. En principi, per llei, només es fitxa la gent que té antecedents penals. Només quan li fan la fitxa policial. Però vas trobar el cotxe. Sí.
però perquè l'havien deixat estampat, no per res. El van localitzar. El van localitzar, sí. Quines possibilitats hi ha que, per exemple, nosaltres tres coincidim amb les empremtes dactilar amb algun tret? No dic amb tots, òbviament, perquè cada una és... En algun tret, sí. Quan n'hi ha una empremta parcial, sí. N'hi ha una, és a dir, quan el que troben no és el dit sencer, sinó que troben un tros, n'hi ha alguna possibilitat que coincidisca, encara que siguin de persones diferents. I va haver un cas molt famós que es diu el de Madrid Terror, que va ser quan a l'11M, sí. Que es va identificar a un advocat musulmà americà com una de les empremtes que s'havia trobat en una de les bombes i després es va resultar que no havia sigut ell. Però perquè s'assemblava en alguns dels trets, eh? Era una empremta parcial. Clar, i s'assemblava a la seva empremta dactilar. Després, quan és una empremta completa, és molt difícil que hi hagi una coincidència. Més enllà del dit gros, la resta de dits donen molta informació, també? Sí, tots. Es busquen, quan es fa una fitxa policial completa, es prenen empremtes dels 10 dits. I dels dits que deixem, diguem, marcats en una taula, en un got, en un moment donat, quin dit aporta més informació? Quin ajuda més a la policia? Pues el que més hagis apretat i millor i més definida més troben. Definit d'així. Troben. De fet, a voltes no necessàriament és un dit. Moltes voltes han pillat al delinqüent per la empremta de l'orella. Perquè normalment quan van entrar en una casa... A veure si n'hi ha algú a casa... Això et fitxen també amb la fitxa policial, et fan posar l'orella? No, però si tenen un sospitós, el que poden fer és comparar l'empremta de l'orella del sospitós amb la que han trobat al lloc del crim i això pot servir per a relacionar-te i per a condenar-te. Han hagut condenes per l'empremta de l'orella. Déu-n'hi-do tot el que és el món de l'empremta, perquè donaria per molt. Tornem cap a la taula i parlem també, si et sembla, del que és el rastre que pot arribar a deixar el verí en el nostre cos, que no sé si és molt o poc. Normalment, enverinar algú està molt passat de moda. Ah, sí? No, això ara no m'esperava jo que deia... I aquí no és la moda, perdona, eh? A veure, el problema és que enverinar algú està passat de moda perquè avui és molt difícil que un enverinament quedi impune o que es confundisca en una mort natural. Yeah. Per què? Perquè les tècniques d'anàlisi química, les tècniques de toxicologia forense estan molt avançades i els metges saben molt bé distingir quines són els símptomes d'una mort natural d'una mort... per enverinament. Veiem un fragment, si us sembla, de Kubala, Moreno i Manchón. El mascarpone és el gat? Ah, sí, perdoni. Ah. Estic segura que li va posar verí. Pobret. Ah, i no pot haver estat de mort natural? No. Estava molt sa, pobra criatura, a mi. No. Són els papers del veterinari i el quadre de vacunes. En 14 anys mai no havia estat malalt. 14 anys? Home, doncs així ja ha durat prou aquest gat, no? 14 anys... L'esperança de vida d'un gat és d'uns 15 anys. Si està sa i ben cuidat, pot arribar fins als 20 o més. L'ha matat el senyor Cardona i necessito proves. Bueno, aquest cas era una mica còmic, eh? Sí. La senyora amb el gat de 14 anys enverinat. Però l'aigua pot ser un verí. A veure, si tu el veus 7 litres d'aigua d'una sentada, el mors. I, de fet, n'hi ha casos de gent que s'ha enverinat en aigua. Qualsevol substància, qualsevol compost, en la dosi suficient, és verinós o és mortal. Abans has dit, no, és que això d'enverinar no està de moda. I jo et preguntava, de moda, què està de moda? A veure, en l'alto standing és el tema de radioactivitat. Si vos en recordeu, de Liftinenko va ser enverinat en polònic. Sí, sí. I a solen gastar substàncies radioactives. Però és complicat que quedi impune un crim per verí. Però i com ho fan, això de la... Vull dir, quines són les substàncies radioactives que s'estan utilitzant? Pues el poden ficar, en el cas de Liftinenko li van ficar poloni, que és una substància molt radioactiva, i una altra forma seria ficar una substància radioactiva en algun lloc en el que estigueres molt de temps, de forma que no estaria en contacte amb tu, però com això va irradiant, pues podria produir-te un càncer en un curt espai de temps. Ai, déu-n'hi-do, quin... Bé, t'he de dir que... Millor pensar que són com pel·lícules, tot agafar això. Agafar aquest llibre és molt interessant, però... I divertit. Divertit, i hi ha moments que un s'ha d'aturar de la lectura perquè tot es remou, eh? Que déu-n'hi-do. Però la crònica negra sempre té aquest punt de morbo que a tots ens agrada una mica llegir. Som morbosos, no, Josep Miquel? A veure, mos encanta. Als meus alumnes jo els dic, què feu aquí si vaig a posar fotos molt lletges? Però mos agrada perquè mos crida a lo desconegut. Ara, el que més ens encanta és que enxampen el dolent. Ja, i com diu en Josep Miquel en el seu llibre, la ficció és un recurs per alliberar la fascinació que sentim pel mal, la ciència a l'ombra. Josep Miquel Mulet, moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres.
per explicar-nos tots els secrets que amaga la investigació d'un crim. I ara us volem ensenyar una imatge que es va produir la setmana passada durant la visita de Michelle Obama a Madrid. És aquesta, i ben segur que vosaltres a casa, i nosaltres també aquí al plató, potser en temps de publicitat més que no pas quan estàvem en antena, vam dir, caram, que prima que estava la reina Letícia i que formosa que estava, en aquest cas, Michelle Obama. Reina Letícia, prima, elegant, amb estil propi, Michelle Obama, amb cos de formes abundants, sense complexos, amb molta personalitat, com dèiem. Bé, avui coincidim amb el fet que aquest cap de setmana se celebra justament a Barcelona la gala del primer certamen de models XL. Tractarem d'aquesta qüestió. Com és que la talla mitjana a Espanya és la 44, que potser ara us portareu una sorpresa. Sí, sí, la talla 44, que possiblement és la talla que deuen portar també les nostres convidades avui de públic. És una talla absolutament, entre cometes, normal, però en canvi a la passarel·la s'exigeix, es demana que les models desfilin amb una talla 36. Per què passa això? Què estan dient? Que sí, no hi ha un... No, i alguna, bueno, ens va dir menys, de la 34. Alguna menys de la 44. Segur que algunes menys que la 44, però la 44 és una talla... Després ensenyarem una americana, perquè us doneu compte que la talla 44 és la talla que moltes de nosaltres hem pogut portar en algun moment. Ho parlarem de seguida tot plegat amb l'organitzador d'aquest primer certamen de talles XL i també amb tres models que estan aquí ja amb nosaltres, la Mireia Verdú, la Matilde Anglada i la Cristina Aro. Tornem de seguida, no us ho perdeu. Fins ara. Aquesta americana que tinc a les mans és una talla 44. La talla 44 és la talla mitjana de la majoria de dones, diguem que a tot l'estat. No sé si de les persones que avui ens acompanyen del públic que han vingut des de Lleida, hi ha gaire gent que utilitzi una 44. Una talla com aquesta, algú li podria anar bé? Jo crec que algú que diu que no, algú que diu que sí, estan aixecant la mà. Per això en parlem, perquè sembla que la talla 44 és la majoritària i resulta que sembla com un fet extraordinari que s'hagi organitzat una mena de concurs, que tindrà lloc aquest dissabte, serà a la Sala Bikini de Barcelona, una gala final del certamen Models XL. Aprofitant aquesta ocasió, volem parlar justament d'aquestes talles grans, del fenomen curvi de Models XL, li podeu dir una mica com vulgueu, i en volem parlar amb el Pep Martí, que ell és el responsable de comunicació d'aquest primer certamen de Models XL, i també amb tres models del que anomenem talles grans. Elles són la Mireia Verdú, directora de l'agència Franzina Models, la Matilde Anglada, una de les primeres models de talles grans, i la Cristina Aro, que és imatge promocional d'aquest certamen de Models XL. I jo deia abans, Pep deia, que això sembla com si fos extraordinari, però si estem parlant de les talles que porten la majoria de dones, que moltes vegades han de fer un autèntic circuit periple per trobar la seva talla a les botigues. Sí, és impressionant. Portem ja molts anys que no se sap ben bé per què, no? És coherent, o sigui, és incoherent que la talla, com dius tu, la mitjana sigui una 44 i per desfilar amb una 38 ja quasi no et volen, no? Amb una passarel·la convencional. Mm. Però bé, serà per motius comercials, per motius X, no ho sabem exactament. Però tu has organitzat aquest concurs. Jo no, moltíssima gent. Molta gent, però tu al capdavant. Sí, Modelos XL va néixer l'any passat i vam fer 12 càstings per tot Espanya. És el primer certamen que es fa d'aquesta envergadura. O sigui, mai ja s'havia fet a l'estat espanyol un concurs amb totes les de la llei, com es diu. O sigui, estem organitzant un certamen que ha vingut per quedar-se i hem viatjat per 12 ciutats de tot Espanya, les principals ciutats, les més importants, i allí hem recopilat més de 1.000 noies que s'han presentat. I això nosaltres hem quedat, la veritat, garratibats, com es diu. Per tant, heu tingut molt bona rebuda, molt bona acollida. Molt, impressionant, perquè a més nosaltres vam sortir, nosaltres som valents, i vam dir, vinga, anem a fer un càsting, a veure com reaccionen les noies, perquè nosaltres vam detectar que aquest problema o aquesta mancança del món de la moda amb el tema de talles grans XL,
doncs bé, hi havia problemàtica. Aleshores, nosaltres ens volíem afegir amb totes aquestes lluitadores que porten molts anys buscant el seu espai. I bé, doncs el que vam fer senzillament va ser organitzar el concurs. Aleshores, a partir d'aquí, la resposta va ser brutal. O sigui, hem recollit 67.000 likes només amb les xarxes socials, només amb Facebook, 220.000 visites cada mes a la pàgina web, perquè des d'allí ha sigut el motor, és des d'on traslladem tot el nostre projecte a les nostres seguidores, a les que han participat, i a tota la gent de tota Espanya que ha votat perquè hi hagi 12 guanyadores de forma popular, o sigui, a través de la pàgina web, i 12 més que ha escollit Francina Models, que la Mireia és la nostra guru del projecte, doncs que gràcies a ella és la part, diguem, estrictament de moda, és la que ens ha cobert tot aquest espai. Per tant, hem afegit 12 més i tenim 24 finalistes. Però més enllà del que estem veient, del certamen, de la gala, aquí hi ha una voluntat. Vosaltres també heu volgut sacsejar una mica la situació en relació amb el que passa amb aquestes talles o amb el tallatge, no? Que en determinades ocasions s'ha vist fins i tot que és com un món a part. Jo no sé què en penseu vosaltres d'això. Cada vegada menys. Nosaltres hem quedat sorpresos de que elles mateixes, el 99,9% d'aquestes 1.000 noies, és la primera vegada que es posen davant d'una càmera. Per nosaltres això és molt important, perquè era això el que buscàvem. Sí. Nosaltres buscàvem noies que diguéssim prou. Com ara tu preguntaves, doncs, a totes les senyores o senyoretes que estan aquí al plató, doncs que dirien, home, jo model, jo tinc una 44, 46, 48, i com he de ser model? Doncs sí, hi ha noies ben maques i precioses i que treballen d'això i que hi ha un sector... Que... Són les que agraden més. Clar, és que després aquesta és una altra. Després hi ha l'hipocresia, no? De la hipocresia de dir, bueno, hi ha molts homes que portaven la nena fineta, tal, o sigui, primeta i tal, però després resulta que no, que acaben, doncs, amb noies amb corbes. Corbes? No sé, jo pregunto, eh? Sí, sí, tant. Jo les meves parelles sempre he tingut corbes. A més, he anat en sintonia, perquè jo també sóc igual. Potser aleshores el que s'ha de canviar són els referents. Evidentment. Evidentment, s'ha de canviar... Allò que es considera estàndard, sí, allò que es considera normal, s'hauria de començar a canviar. Creiem que s'ha de canviar l'actitud. O sigui, la valentia de dir, bueno, prou ja, no? Vull dir, hi ha d'haver de tot. Nosaltres, perquè fem això, tampoc volem entrar en cap polèmica, ni volem... Nosaltres creiem que tant l'home com la dona, però en aquest cas la dona, que és el que ens importa ara, hi ha noies de la talla 36, de la 38, de la 40, de la 60 i del que sigui. I per aquesta regla 3 no ens hem de situar o posar etiquetes o d'aquestes més XL, l'altra és més... Les talles ja van per numeració i punt, no? La Mireia Verdú, que dèiem abans que és la directora de l'agència Francina Models, ella té una història, perquè ella en un moment donat es va pensar que la seva carrera potser havia arribat a un final d'etapa i arran que et vas començar a engreixar una miqueta, això et va donar noves oportunitats, no? Sí, la veritat és que jo vaig descobrir el món curvy a nivell internacional precisament després d'haver adquirit l'agència de models. Vaig anar d'un viatge de scouting, que és el que diem, a buscar noves cares a Milà, i em van dir que de les noies que portava amb cartera, com si diguéssim, no els interessava cap, però que jo sí que podia fer la campanya d'Helena Miró en aquell moment. I em vaig quedar parada perquè, a més, venint del món de la moda, de talla regular, Milà és un dels centres més neuràlgics on realment les talles són superestrictes, no? I de sobte, amb 20 quilos més per un problema de tiroides, que em diguessin que Milà podia estar treballant de model, em va sobtar. Els vaig dir que jo encantada de fer aquesta campanya si al final... Se't requeria. Si al final els hi agradava i em confirmaven la feina. I a partir d'aquí vaig coincidir amb altres models fent la campanya i vaig exportar, no?, aquesta idea a Barcelona i a Madrid, que també tenim oficina, i estem intentant això, internacionalitzar les models. I tinc moltes ganes d'aquesta participació, perquè sí que és veritat que les models més conegudes de XL no són espanyoles. Són holandeses, americanes, australianes, perquè són noies molt grans, molt altes. Aquí tenim la Cristina, que seria una realitat que podria funcionar molt bé i que funciona molt bé. El que passa és que l'hem agafat tard i ja té altres feines també i ho fa més com a hobby que no de manera professional, no? Però sí que és veritat que és molt difícil, també per constitució, perquè Espanya no és un país que siguin les dones superaltes i supergrans. I tinc moltes ganes de fer un descobriment i que acabem, no?, seguint una model de referència com la Tara Lynn o com
Ashley Graham, que la tenim aquí darrere, o la Robin Lawley. Perquè moltes vegades, fins i tot les dones, no es deuen pensar pel fet de que potser pesen algun quilo de més del que marca, diguem, la norma habitual, que elles poden ser models. Fins i tot deu haver un cert desconeixement, no?, de que existeix tot aquest món. Sí, perquè, a més, com et comentava la Mireia, bueno, doncs, desgraciadament, aquí encara anem 20 anys o 30 endarrere, i no només en altres aspectes, en aquest igualment. Per tant, vull dir, jo crec que nosaltres hem arribat en un moment, Modelos XL, en un moment molt important, perquè se'n comença a parlar, elles comencen a veure que això és real, que no és una juguesca de dir, vinga, va, doncs fem un concurs a Madrid o un concurs a Barcelona, i doncs allí fem uns càstings, sí, per fotografia i tal. No, nosaltres els hem fet una proposta seriosa de tot un any, de molt d'esforç, i veuen elles que això ja va de debò. En el cas de la Matilde Anglada, que va ser una de les primeres models de talles XL, com va ser allò, aquella experiència, no? Perquè allò sí que era obrir camí. Sí, buenas tardes. Fue bastante, bastante difícil, porque es que en aquel momento no había referencia de talla grande. Entonces, era como cuando una chica se vestía, la vestían de señora. Mm. Entonces, claro, yo decía, a ver, claro, yo no tengo una edad de señora, claro, quiero vestir más joven. Y entonces, claro, tienes unas medidas que no todo el mundo adopta. Una persona que es delgada es muy fácil de vestir porque no tiene ninguna anomalía, que le llaman. Y claro, pero cuando tienes pecho, cadera, tienes curvas, es mucho más difícil. Y aquí es donde entra el de hacer patrones buenos para que haya ropa bonita para hacer talla grande. Y esto ha costado mucho, está costando todavía, vamos muy adelantadas, pero ha costado mucho. ¿Las models de talles grans, us podeu guanyar bé la vida? Perquè les models de talles 36 ja sabem que se la guanyen molt bé. En els vostres casos... Hay un problema. En el extranjero, sí. A ver, yo he podido vivir profesionalmente de, sí, esto, pero entiendo que he sido la única, porque la mayoría son amateurs, porque no hay tantas firmas como para promover a tantas modelos. ¿Y por qué no hay firmas? Sí, sí que hay personas, sí que hay mujeres, ¿no? Y hay donas que pero porque diu que buscan, es la talla mayoritaria. Sí, pero porque buscan, precisamente aquí en España, es lo que ha dicho Mireia, nosotros no tenemos las medidas de algunas extranjeras, son muy altas. Uh-huh. Y nos requieren incluso medidas, aunque seamos talla grande, nos requieren unas medidas. Sí. Entonces, esto también es un problema, porque claro, no todo el mundo, cuando tiene que los demás, se le ponen en el mismo sitio y es... Claro, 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 claro. Y la no, Cristina Aro... Sí que es veritat que al final, quan tu a una model la vols internacionalitzar, sigui de la talla que sigui, sí, ha de sortir fora. I tenim molt l'exemple de la Judit Mascó... Que fins que no va marxar... Que quan sí, va marxar sí, amb Franzina, la Franzina va portar a Nova, sí, York, va fer sí, Sports Illustrated i va tornar, i és la Judit Mascó que ho coneixem ara. Mm-hmm. I així, molts exemples, no? Igual, amb talla gran és el mateix funcionament. Poder viure, poden viure molt bé i poden viure millor que una talla 36. Jo sempre dic valen su peso en oro, sí, i és perquè com que realment és tan difícil trobar una noia model, curvy, proporcionada, és a dir, que tingui el pit, la cadera, molt més gran, però amb una proporció, també les tarifes generalment són més altes que per fer la mateixa feina amb models d'una talla 36. Tenim un parell de dades, sí, no? Unes dades que ens agradaria comentar amb vosaltres, aviam què n'opineu. Primer, unes dades del Ministeri de Sanitat, que diu que el 80% de les dones de massa, bueno, que tenen considerades massa corporal normal, convencional, entrant dintre dels estàndards, doncs d'aquest 80%, el 40% assegura que no troba talles a la seva mida. I clar, això preocupa excessivament al grup de joves i d'adolescents perquè genera trastorns psicològics, sí, trastorns psiquiàtrics, trastorns alimentaris. El canvi des d'on s'ha de combatre i de quina manera? Clar, és que tenim un tema de que moltes vegades, tant cap a l'alça com a la baixa, es considera que una persona grassa ha d'estar malalta o una persona extremadament prima ha d'estar malalta. Vull dir, també, vull dir, en part el moviment aquest curvi de models XL, també volem fer veure que hi ha moltes noies amb quilos de més que no estem malaltes. Vull dir, jo em faig analítiques, jo vaig al metge i a mi em surt tot perfecte. Soc conscient que em sobren uns quilos, clar, però vull dir, no, realment no m'afecten a la meva salut. Uh-huh. Jo tinc la meva feina, jo viatjo molt per feina i realment m'afecta més, per exemple, l'alçada a l'hora de ficar-me en un avió perquè no tinc espai que no els meus quilos. Uh-huh. Llavors aquest és un problema que realment Models XL també vol fer veure això, vull dir que una persona també pot estar sana, però tant cap a dalt com cap a baix. Vull dir, jo sempre ho dic jo soc curvy o sigui, estic a favor del moviment curvy, però lògicament no m'aniré a ficar, o sigui, si jo estic defensant que jo estic grassa i que puc estar sana, tampoc vull entrar en discussions de fora les primes, perquè tampoc. O sigui, el que volem és una mica que la paraula aquesta normal
accepti a moltes més persones. Vull dir, la talla normal, quina és la talla normal? Jo, per tenir una 46, no sóc normal. No, sóc normal. Vull dir, tinc la meva vida, tinc la meva feina i sóc model. Clar, però l'objectiu aleshores seria que la gent de talles XL deixin de ser considerades gent de talles XL i sigui una talla més, i que la gent de talles XL, o que s'anomenen XL, puguin lluir a les passarel·les convencionals com qualsevol altre model, no? Aquest seria l'objectiu final. Jo ahir a la nit, a més, justament sopant, em vaig trobar una clienta de llançaria d'una marca catalana, i els hi comentava, no? Perquè és una marca que fa des de, a nivell de llançaria de copa, fa des de la A fins a la F, que es veu que és una copa molt especial. Tu, és el teu cas? Sí. És la teva copa? Sí, sí. Llavors, jo li deia, heu de fer una campanya on poseu a una model sense pit, a una model amb pit normal, normal, tot entre cometes, perquè no m'agrada usar aquestes paraules, sí, però més comú, i una copa F. I fica el mateix sostén a les tres persones i fica un missatge de arribem a totes les dones, perquè clar, no és un tema, tu ho has dit molt bé abans, s'ha de canviar la referència que té la gent de lo que és normal o de lo que és ser model. I això comença per no dividir, perquè al final hi ha moltes marques que sí que estan traient perquè veuen que té èxit, perquè veuen que venen més quasi que amb talla regular, però tenim un problema. Sempre és separat, no és junt. Vull dir, tenim marques aquí catalanes, per no fer publicitat no dic noms, però una de les marques que molt conegudes, que acaba d'obrir una mica fa un parell d'anys, talla gran, i ja ha acabat fent botigues a part per les noies, sí, de talla gran. No, fem la mateixa roba, el mateix disseny, el mateix patró. Sí. Òbviament, amb una talla 46 hauràs de fer algunes adaptacions de patronatge, igual que si agafes un patró d'una 46 i el vols adaptar a una 36, doncs potser fas variacions. Però que sigui la mateixa roba, que una noia de 16 anys, o 17, o 18, o 25, es pugui vestir amb la talla que tingui, perquè igual que normalment s'ha fabricat des de la 36 fins a una 44, serien allò les talles que fan de botiga, doncs que allarguin això, igual que algunes marques de més d'adolescents van ficar la 34, la 32, doncs allargueu a la 40, fins a la 48-50, i que, bueno, sigui normal. I, per exemple, aquest anunci, ara que parlaves de no estigmatitzar i no classificar, que va fer DAF l'any 2004, en, sí, què apareixien, em sembla que tenim imatges d'aquest anunci, dones reals, o ell, parlaven ells, de dones reals, què us sembla a vosaltres? Us sembla un exemple a seguir, una bona manera de començar a iniciar aquest canvi? Parlen de diferents estils, prototipus, de formes, cossos, ara estem veient aquests cossos. Sí. Us sembla una bona manera de començar a canviar les coses, fent publicitat, per exemple? Va ser una bomba, aquest anunci, i encara en parlem ara, i no sé quan, no sé si teniu quan es va fer, però ja... 2004. 2004, o sigui, estem parlant de més, sí, de 10 anys, sí, eh? I ha creat, jo crec que va revolucionar en el seu moment la publicitat, però jo ho faria encara més exagerat. Sí, és que... Perquè al final aquí veus noies reals, però no veus una noia molt grossa o una noia molt prima, i hi ha tot el tipus de cossos, des de la talla 34 fins a la que vulguis, no? Llavors, encara ho faria més exagerat. Quan parlem de talles grans, aquí s'inclou talla gran amb sobrepès i sense sobrepès, o hi ha d'haver sobrepès? Nosaltres vam plantejar el concurs, el certamen, però no només un certamen. Aquí hi ha un projecte més gran al darrere, que, sí, ha, que està previst per més endavant, però bé, quan sigui el moment ja en parlarem. Però nosaltres no només fem un concurs de models, nosaltres volem fer una funció social molt important. Quina? Fer sortir aquestes noies de casa, que això ja ho hem aconseguit, i per això nosaltres les nostres condicions mínimes, doncs només era que tinguessin un mínim de 16 anys i que vinguessin acompanyades dels seus pares, i una major d'edat, no cal dir-ho, i que tinguessin a partir d'una talla 42. Aquí ve la polèmica. Ostres, que 42? 42 no és curvi o no és talla gran? Home, com que no? Si amb una 36 o estem desfilant a la talla convencional i amb una 38 ja tenim problemes, una 42 és immensa. Però 42 poc varia el que tinc a la mà, sí, eh? 42, 44, però, poc li va. Però, Helena, la 42 és, sí, pel motiu següent, perquè sempre parlem de talles, però no parlem mai d'alçades. Aleshores, no hi ha un coeficient. Què passa? No és el mateix una 44, suposem, que és la talla més venuda, com comentaves, de tot Espanya, una 44, molt bé.
Una 44 en quina alçada? Clar, és que depèn de l'alçada de la persona. Una 44 amb una noia de metre i mig, no hi ha problema, però una 44 amb la Cristina, que fa 1,80 m o fa... Sí, sí, és altíssima. Està estilitzada, no? A veure, aixeca't, Cristina, perquè ara ja has parlat dues vegades de la teva alçada. Ens agrada veure-ho. Sí, sí, ets molt alta. Tu ara agafes aquesta talla amb 1,50 m i és una noia molt més, amb molt més. Tu t'havies arribat a imaginar que et dedicaries també a això, a ser model de tallatge de talla gran? Bueno, a veure, des de sempre m'ha agradat molt que em fessin fotos. Però, clar, el primer dia que et venen així de manera innocent i et proposen fer de model per una botiga d'una coneguda, i a més amb una remuneració econòmica, i a més et regalo roba, és com... Caram, aviam, vull dir, potser és per pensar-s'ho. Clar. Llavors, com comentava la Mireia, vull dir, jo ja tinc la meva edat, tinc uns estudis, tinc una feina que m'agrada molt, i el tema de model sí que m'ho agafo de la manera més professional, i vull dir, m'he preparat i m'ho prenc d'una manera molt seriosa, però lògicament no és la meva única feina. Necessitem més Cristina, perquè diu que té una edat, però sembla una nena. És que té gràcia, jo tinc una edat, i jo quina tinc? Tots tenim una edat. Cristina, i tu tens blog, o vas comentant a les xarxes socials el que fas com a model de talles XL o curvy? Jo tinc una compte d'Instagram, que penso una mica a la meva vida diària. Llavors sí que, lògicament, quan faig cosetes de model, m'agrada publicar-ho. I sí que és veritat que últimament tinc molta relació amb blogueres bastant conegudes, vull dir que es fa una pinya molt gran, perquè, vulguis o no, t'acabes entenent molt bé, perquè tenen els mateixos problemes que tenim totes, i ens acabem fent una pinya molt gran i molt maca. Llavors, doncs, mica en mica sembla que el perfil d'Instagram vagi guanyant, com vagi captant més públic. Ara estem veient algunes imatges d'alguns blogs de models de talles XL que donen consells per com mantenir una figura sana i expliquen un patró per ser model curvy. Diuen, per exemple, alguns d'ells, no són les corbes el que està de moda, sinó la seguretat en una mateixa, l'actitud. Vosaltres hi esteu d'acord amb això? No, és que el fet, o sigui, la teva actitud varia moltíssim. O sigui, una noia que està tancada en si mateixa, que no... Sobretot la seguretat que tens en tu mateixa, si tu tens seguretat i ho demostres als altres, és el que veuen. Vull dir, la meva actitud ha canviat moltíssim, de quan jo no em creia a quan... M'he cregut. Escolta, doncs ens ha fet molta il·lusió que haguem pogut compartir aquestes explicacions amb tots els nostres espectadors. Algunes de vosaltres havíeu dit a casa que començaríeu a sortir al programa a 6:45. Doncs a 6:45, ara falten 3 minuts, que sàpiguen que ho poden recuperar, si no han arribat a temps, a partir de TV3 a la carta. I recordar-vos també que dissabte a la nit, a les 22:30, a la Sala Bikini, la gala del certamen Models XL. Moltes gràcies a totes i a tots. Gràcies per acompanyar-nos. I marxem a l'exterior, perquè ja tenim a punt l'Espartac Ferran i l'Oriol Soler a Caldes de Montbui. Avui descobrirem què no ens podem perdre quan visitem aquesta població. I atenció, perquè l'Oriol Soler es posarà al banyador i farà un circuit d'aigües termals. No us ho podeu perdre. Fins ara. Cada setmana us ensenyem joies del país, doncs a Caldes de Montbui aquesta seria una joia. Oriol Soler, bona tarda. Bona tarda, Espartac. És que mira què tenim aquí darrere, els espectadors ho estan veient, les termes romanes de Caldes. 2.200 anys, és del segle II abans de Crist, 2.200 anys que tenim d'història aquí al darrere. I tenen, t'haig de dir, una cosa que les fa diferents d'altres termes romanes a les quals podem trobar a la península. Fa més d'un segle, molts centres termals a Caldes. La Font del Lleó, aquesta aigua que surt a 74 graus que l'hem anat veient aquesta setmana, la tocàvem, la veritat, perquè crema. Hem de dir que és de les més calentes del sud d'Europa. Però bé, tot això pel que fa a la informació. Però sabeu què passa? Que tinc aquí l'Oriol Soler, que sembla que últimament sent història termal, sent massatges, i de seguida t'apuntes al carro. És així? Home, és veritat, no estem bé així.
Espera't un moment. No és ben bé així. Mireu aquestes imatges. Tu em vas dir que m'impliqués... No, deixa't estar, Oriol, mira les imatges, perquè a la vall d'avui et van fer un massatget i ara aquí, Vilatermal, doncs t'estàs banyant tranquil·líssimament. I a més, és com si em volguessis fer agafar rieta, perquè et va rascar la careta, aquest somriure... Tu em vas dir, Oriol, quan vinguis als pobles amb mi, t'has d'imbuir de Catalunya, has d'implicar-t'hi. Home, jo segueixo el peu de la lletra, fixa't-hi, els banys termals d'aquí... Per què et miraven dues dones? No, perquè em vaig fer acompanyar per dues persones d'aquí del poble, una periodista de la comarca i la directora del Museu Termàlia, i em van acompanyar en aquests, fixa't-hi, uns antics safaregos convertits en un bany termal públic. Si vols, podries haver vingut, és veritat. Després en parlarem, però que sàpigues que, com que és la segona vegada que ens ensenyes el teu tors, que l'Helena García Melero i les noies de la redacció ja les tens enamorades totalment... És veritat, era perquè per provar les aigües. Un dia més es torna a ensenyar el cos de l'Oriol Soler. Fas riure. Va, doncs escolta'm, t'he de dir una cosa. Et puc dir una cosa jo, tu? I tant, em pots dir que vulguis. Això que m'has tret tu és una mica així, podríem dir, a traïció, però fixa't, aquí vaig fer això, però igual com m'imbueixo de les aigües termals d'aquí, també em vaig posar a pencar. A veure? Et puc posar unes imatges? Sí. Mirem-les, mira, fixa't. Mira, rentant la roba. Escolta'm, aquí hi ha els safaregos per banyar-s'hi, que és el que vaig provar primer, però també vam fer rentar robes i fixa't, m'hi vaig posar a fons, aquí també. Bastanta gràcia, sí, sí. Bueno, fa fer el que es va poder, la meva àvia ja feia això a la Riera de Tossa, doncs aquí a Caldes, amb uns safaregos públics que segueixen tenint vida i que la gent realment els aprofita. Ja no és allò com abans, que s'hi feien cues de matinada, les dones, sobretot, per anar rentant la roba, però ara sí que segueix utilitzant per peces complicades. És preciós a la imatge. És preciós i s'utilitza bastant, per alfombres, per bambes, per coses així una mica delicades. Entrem a dins perquè ens esperen els convidats, però deixeu-me parlar que Caldes de Montbui és una població premiada. I us ho explico de seguida. Acompanyeu-me, perquè heu de saber que Caldes ha rebut ex aequo el Premi Europeu de l'Espai Públic Urbà 2016 per l'obra Recuperació del rec a les hortes termals. Dilluns es va fer públic el veredicte al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, que ha escollit el projecte Calderí com un dels dos millors d'entre 274 candidatures arribades de 33 països europeus. L'objectiu del premi és reconèixer les millors obres de recuperació i defensa de l'espai públic al continent europeu. Bona tarda, com esteu? Bé, molt bé. Saludem a la Teresa, la Pepita, la Carme i la Júlia, que per resumir-ho, Oriol, serien les teves companyes a l'hora de rentar roba, el safareig. Perfecte, o jo el company d'elles, que els vaig acompanyar tant que m'hi vaig posar allà, mira, la camisa de la Teresa, de la primera, i un drap, un aixugamans de la Carme, aquí de la tercera. Em podeu fer una valoració de la feina feta per l'Oriol? Molt bé. És un nano entregat, I va posar molta voluntat. Molta voluntat. Sí. Posar-hi voluntat de vegades no és suficient. Va rentar bé, que és del que es tracta? Sí, sí, sí. Li pot dir a la seva senyora que ja ho pot continuar de fer, eh? Oh, doncs mira, Oriol. A casa tenim rentadora, llavors el tema dels safaregos no s'utilitza, però em va agradar i és una sensació espectacular que no la descartem, és maca. L'Oriol, ara quan érem a fora, diu... Ha dit com si no posant-hi molt el sentit, però és veritat que he vist que ho deia emocionat, que això ho feia la seva àvia, m'has dit... Bueno, a la Riera de Tossa m'explicava que quan s'aprofitava l'aigua de la Riera, bueno, els llocs on no hi ha safarejos, s'aprofitava el riu, doncs jo tinc la imatge que ella m'explicava sempre de petita, la Riera de Tossa es feia això, es rentava la roba. Ens acompanya l'Oriol Castillo, que és guia del Museu Termàlia. Bona tarda, Oriol, benvingut. Porta'm una miqueta en aquest espai, Oriol Soler, perquè tu has preparat molt bé, no només et vas banyar, no només vas gaudir, sinó que també has treballat, demostro, va. Bueno, el tema és, si tu vens aquí a Caldes, no?, temes termals, et dius, a veure, busquem punts de referència, i el primer és el que ara comentàvem amb l'Espartac, just abans d'entrar i situar-nos en aquestes excepcionals termes romanes. Oriol, situa'ns del per què són diferents aquestes termes romanes d'altres que podríem trobar. Doncs diríem que el component principal que les fa diferents de les altres termes romanes del moment, de l'època històrica, vindria a ser el fet que tenen unes aigües termals naturals. Aquestes aigües calentes tenen unes propietats i han permès que l'ús d'aquestes termes sigui un xic diferent del que seria l'habitual a l'antic imperi romà. Això va propiciar que tot de gent anés començant a gaudir dels efectes curatius d'aquestes termes i que arrel d'aquí anés creixent el número d'usuaris d'aquestes termes. Llavors aquestes van anar creixent i fins i tot van sobrepassar el que seria el que es vindria a considerar la vida útil de les termes, d'unes termes típiques de l'època romana. Hem de dir que quan venen els turistes aquí no els hi deixeu estar, on som nosaltres.
Per tant, això és una excepció que nosaltres, la veritat, hi hem tingut molta cura per posar-nos-hi, no només nosaltres, sinó també part de l'equip. Oriol, abans he fet un tastet del safreig. Tornem-hi, perquè hi ha molts matisos aquí. Mira, mirem bé les imatges, perquè ara hi ha el moment que entrem, sí, vam agafar els estris, vaig anar amb les quatre senyores de la població, vaig dir, escolta, jo vull tenir l'experiència de què és això de rentar amb un safreig públic. Mira, fixeu-vos aquí, la zona és molt bonica, amb les hortes al davant de la Riera de Caldes, vam entrar amb els utensilis, hi ha aquí galledes que tenen un segle de vida, mira aquí la que porto jo, Espartac. Que bonic, aquesta, eh? I llavors vaig preguntar, escolta, aneu fent vosaltres el que faríeu de manera habitual, i em poso el davantal com vosaltres, i jo faré com un mes aquí, a rentar les peces de roba. És un tipus de pràctica aquesta que s'havia fet molt temps enrere, hi ha vingut cues de matinada, sí. Cues de matinada, gent que deia, escolta, aquí és l'últim, perquè estava ple el safreig quan arribava alguna d'elles, em deien. I ara no? Sí, sí. És a dir, no hi va això gent a rentar. No? Molt poca, molt poqueta. Duc tres persones, quatre al màxim. Quina llàstima. No? Em deien, però és per tant que amb la immigració, gent que ve de països on la tradició també encara de fer-ho amb safarejos i a mà és freqüent, doncs encara es recupera una mica. I realment el fet de que sigui aquesta aigua amb temperatura i que no trobis l'aigua freda d'un safreig que estàs acostumat a posar i molt glaçada, aquí a l'estar calenta, realment afavoreix molt i per les mans és molt més còmode. És a dir, jo aquí he ficat amb el sabó, amb el raspall, anar fent... Vam fer la camisa d'una, el drap de l'altra... I... Saps que no em queda clar, Oriol, si sí. La Teresa, la Pepita, la Carme i la Júlia, això ho van fer fa molts anys enrere, sí. I s'ha perdut, que pel cap, sí, pel moviment de cap que esteu fent, sí, era això, així. Sí, havíem vingut, sí. I havíeu vingut i molt. I suposo que també el record de nenes i veure la mare rentant, sí, també el teniu? I tant. Pujar els peus a sobre d'una galleda o d'un, sí, caixó de fusta per arribar-hi, perquè volíem fer el mateix que la mama. Sí. Lògic, arribàvem. La Carme, què deia? Que sí, que et posaven una galleda girada al revés i sobre la galleda perquè no hi arribàvem. I rentàvem imitant a la mare. Sí. Ah. La Pepita i jo érem veïnes i veníem a les 4 del matí, perquè llavors havíem d'anar a la feina, sí. I ens trucàvem la paret de la casa, com que eren cases enganxades, i ens feia por a les 4 del matí i anàvem sempre totes dues. Marxàvem a les 4 perquè a les 8 ja anàvem a treballar, i ara havíem de tenir la roba neta. Per cert, Espartac, alguna de les senyores que ahir es va afegir, que es va venir una espontània que es va afegir amb nosaltres, em deia que agafava un grapadet de pebre, com que hi anava la primera de totes de matinada, per si un cas tenia algun problema, que vingués algú, pebre a la cara. No per rentar, sinó per si venia... Per defensa, per defensa. Algú no molestar-la pel carrer. No, no, que anaven al safreig a donar-los sustos, i ella portava d'allò de pebre a la butxaca i un pitu, perquè si algú li fes mal... Pot avisar. Defensa amb el pebre i tocar el pitu perquè algú ho sentís. Una persona sola aquelles hores, abans hi havia algú que es dedicava a donar sustos. És que hi havia una època que deien que sortia la bruixa. Sí, que sortia la bruixa. Hi ha un element també important, que moltes vegades hem dit la frase de fer safreig. Evidentment, sí. Quan el safreig s'hi rentava la roba, també s'aprofitava. Què em dieu? Ui, tant, fan així. Allà se sabia tot. Era el Telenotícies. Era el Telenotícies, clar. Sabíem qui es havia de casar, qui es havia mort... És veritat, això. Al migdia ja ho sabia tothom al poble, si havies ballat amb segons qui, si havies ballat més de dos balls, oi que era? Si ballaves un ball no passava res. Oh, clar. Si ballaves un ball no passava res, però si en ballaves ja una part... I a més, arrambaves, era un escàndol. Ja estava, sí, ja estava. Vas a parar a arrambar. Ja et havien casat. Com que fa caloreta aquesta hora de la tarda, tot i que estem als banys sense aigua, és veritat, anem al safreig. Vinga, va. Veiem-hi les imatges. És un lloc realment molt bonic, a tocar del safreig on érem. L'altre safreig, en aquest cas, a la Portalera. Sí. Fixeu-vos, els banys, el safreig, es diu banys al safreig, perquè realment s'aprofitava un safreig antic que s'han reconvertit en un bany termal públic, realment molt, molt bonic. Les hortes, preciós, que estem veient en aquestes imatges a tocar, per tant, s'aprofita aquest premi que citaves abans, Espartac, que és l'aigua de tota la canalització del poble, que va al safreig, s'utilitza per les hortes que hi ha just en el coll d'aquests banys. En aquesta, aquí ja veieu les imatges, és un lloc molt bonic, amb les parets realment pintades, veure un artista que va voler fer-ho així, molt bonic. Hi ha imatges que ara veurem també quan jo estic dins l'aigua, que es veu el campanar de l'església des de dins, banyant de fins i tot, és a dir, que és un lloc molt bonic. És un simple safareig que sembla tan senzill, però que tu t'hi poses. I més, jo aquí tocant l'aigua, fins a dir que en aquest moment tocava amb l'aigua... No, l'important, Oriol, no és que toquis l'aigua. Quan et despulles per entrar a l'aigua? Aquest és el tema. Que m'ho pregunta la Melero, des del plató. Mira, aquí anava, fixa't, anava acompanyat de l'Anna Entraigues, periodista de la comarca, i de la directora del Museu Termàlia, l'Anna Montleón. Elles van decidir que... Van dir, home, això, Oriol, posa-t'hi tu. I és el moment que vaig dir jo, saps què? En una ocasió així no me la perdo. Si a Caldes d'avui vaig provar un balneari,
balneari, en aquí haig de provar aquest safareig, i aquest moment, doncs, aquí estava entrant. Aquí entra. I realment la sensació, per tant, t'he de dir que és molt bona. Escolta'm, ara que t'estem veient així entrant, mira, aquí, entrant aquí, a l'aigua, deixa'm preguntar-te una cosa, perquè et vaig fent cunyeta de que t'ho passes molt bé i que vens a aprofitar aquests moments a la Vall d'Avui, a Caldes, no? A la Vall d'Avui del massatge, però també t'he de dir, aquí tens els responsables de l'Ajuntament que t'estan controlant. Sí. De bon rotllo, però sempre tot facilitat. Clar, aquesta hora aquests banys no estaven oberts. I, per altra banda, tens una càmera que et va agradant, que et va gravant. Això d'agradar-te molt no t'ha d'agradar, no? Mira, al final intentes oblidar-te'n. T'he dedicat a l'Ajuntament facilitats màximes. A més, l'Anna, que ens acompanyava aquí, doncs tot favorable per poder... Van demanar que obrissin els banys per nosaltres, perquè, com deies, estava tancat. I vaig dir, saps què? Juguem-ho tot a favor. Juguem-ho bé i gaudim-ho. Mita, aquí el tens. Jo no vaig demanar, però em van dir, hi ha facilitat de les bombolletes. Vols que les obrim? Dic, home, doncs fem-ho. I aquí el moment bombolletes. A la Font del Lleó, 74 graus. Aquí no estaves a 70 graus. No, perquè això, jo crec, Oriol, això deu estar als 40... quant deu estar? Temperatura corporal. 37. S'estava realment molt bé i és una sensació que vaig preguntar. Ve molta gent de la població, perquè això, una entrada per aquí val 5 euros, eh? O sigui, per fer una hora realment de bany, són 5 euros, que està molt bé. Sí. Vistes a les hortes, vistes a... Realment és molt bonic. És una sensació molt maca. És veritat, és veritat. Hem de parlar d'un museu, també. Perdona, abans de parlar del museu, m'agradaria preguntar-vos si us heu anat a banyar mai vosaltres aquí, també. Jo sí. Val. I aneu en parella? No. No, jo hi vaig anar amb la meva filla. Jo amb aquella altra noia que va venir... La pregunta és tonta, ho sé perfectament, eh? De dir, ara què vol aquest? No, està bé, perquè... M'ha sortit, no, i aneu en parella. Espartac, està bé, perquè em deia algú que a vegades la gent de la localitat diu, ah, em trobaré la veïna de la cantona. I ve gent de fora expressament que sempre coneix això, sí. I venen a gaudir-ne a vegades gent de fora, per tant. Molta gent de fora. Però més que de Caldes, poder. Sí, més que de Caldes. Això també acostuma a passar. És veritat, eh? Sí. Els balnearis els tenim aquí, venen la gent de fora i els d'aquí no hi anem. Estem carregats de dolor. Exactament, que aquí hi ha tres balnearis que parlàvem de fa un segle que hi havia molts centres termals, però aquí tenim el balneari Termes Victòria, aquest és un, l'altre el balneari Broquetes, que el tenim a tocar de la plaça, i l'hotel Vila de Caldes. Tots excel·lents, això és el que hem de dir avui. Sí. I la quantitat de gent que m'he anat fixant que aquests dies venien a aquests balnearis. Molta gent. Per tant, encara sou famosos per això. Parlem del Museu Oriol. Espera, va, Museu Termàlia. Tu et diuen el nom de Museu Termàlia, que el tenim aquí a tocar, i els espectadors ara en veuen imatges. Clar, penses, Museu de les Termes, d'aigua termal. No. I no. Resulta que l'Oriol aquí, que és un guia del Museu Termàlia, ens ho dirà. És com un lloc de referència que aglutina la vida cultural, artística i també termal. De Caldes, no, Oriol? Precisament. El museu, si volguéssim, el podríem dividir en el que són els seus quatre pisos de contingut. D'aquests, tan sols un està dedicat a la història local i al termalisme, i n'hi ha dos que són el fons realment important de l'aquest expositiu, que és l'exposició biogràfica sobre Manolo Hugué i, per la seva relació personal, de Pablo Picasso. També tenim obres d'ell. Clar, perquè jo pensava, obres de Picasso aquí a Caldes, què passa? Llavors vaig preguntar i em van dir, no, és que Manolo Hugué, un home de l'entorn dels Quatre Gats, que realment es va fer amic de Picasso, i llavors Picasso va cedir obres a la família, a la dona i les filles de Manolo Hugué, i per tant, gràcies a això van poder arribar, i la gent que visita el museu pot visitar obra de Picasso també aquí a Caldes. Per tant, poca broma, Espartac. I tant. M'agradaria fer el matís, no? Més que cedir, eren regals personals, era una relació superpropera. I en aquest sentit, Picasso era pràcticament el padrí de la filla de Manolo, un amic molt proper també de la dona, que se'n preocupava. És una relació molt, molt, molt propera. Teresa, Pepita, Carme, Júlia, Oriol, moltíssimes gràcies. Jo crec que hem donat molts motius per venir a Caldes de Montbui aquesta setmana, entre d'altres l'espai on som, d'història, que us hi podeu passejar, i la resta que tenim doncs, aquí al voltant, i aquests balnearis, el balneari Termes Victòria, el balneari Broquetes i també l'hotel Vila de Caldes. Recordar-vos que la setmana que ve serem a Sant Salvador, serem al Vendrell, entrarem en directe al Museu de Pau Casals. Envieu-nos fotografies de Sant Salvador, del Vendrell, a tv3.cat/divendres, i podreu guanyar un gran cap de setmana. Moltes gràcies a tots, que vagi molt bé. Un aplaudiment, gràcies. Encara que sigui els companys, els càmeres, perquè avui estem treballant en un espai protegit i, per tant, sense públic. Que bé, eh? Quines aigües termals, aquesta que ens ensenyava l'Espartac i l'Oriol Soler. Quines ganes d'anar a visitar Caldes de Montbui. I nosaltres ara el que farem serà fer una petita pausa. De seguida tindrem aquí a l'escenari una cantautora amb una veu que us deixarà enamorats, Maika Kamakowski. L'hem escoltat assajar i els que no la coneixíem hem quedat absolutament astorats. Si us voleu relaxar amb bona música, uns minutets i tornem a ser aquí. No marxem.
com us dèiem, ens fa molta il·lusió tenir avui aquí al programa la mallorquina d'origen macedoni, això sí, la Maika Makovski, que acaba de publicar el seu sisè àlbum, Chinook Wind, un treball amb el que deixa enrere, diguem, el rock que més l'ha caracteritzat per endinsar-se en melodies més íntimes, més hipnòtiques. Avui la tenim amb nosaltres i ens interpreta un dels temes d'aquest nou disc, concretament Song of Distance. L'escoltem, un fort aplaudiment per Maika Makovski. The children are off to sleep. Come here, my darling, sit with me. We'll talk over a cup of tea. Hold me, I'll sit on your lap. 'Cause the world can be so cold sometimes. The world can be so cold. I'll stand by your side, and we'll never have to be apart. I'll stand by your side, and we'll never have to be apart. No, we'll never have to be apart again, again, again. Close your eyes, dear. Do you recall when there was nothing here? And how many a year it took us a kiss on. So please don't be mean. You know I'll stand here until it clears, and I'll stand by your side, and we'll never have to be apart. I'll stand by your side, and we'll never have to be apart. I'll stand by your side, never have to be apart. Oh no, we'll never have to be apart again, again. Yeah. Close your eyes. Close your eyes, dear. Never have to be apart, and we'll never have. I'll stand by your side, and we'll never have to be apart. I'll stand by your side. Be apart, I'll stand by your side, and we'll never have to be apart. No, we'll never have to be apart again, again, again. Gràcies a la Maika Makovski per venir-nos a presentar el seu sisè treball. Moltes gràcies un dia més a aquest públic que ens acompanya, que ha vingut de Lleida, dèiem abans, però també de molts altres llocs, Manresa, Vilafranca, Torrelavit. I a tots vosaltres us faré una recomanació, i és que torneu ràpid cap a casa perquè avui no us podeu perdre, i vosaltres des de casa tampoc no us podeu perdre, el Gran Dictat. Ja no puc dir res més. Ja sabeu de què va. Ah, no puc dir res, no puc dir res, però ja estan dient, ah, doncs apa, apa, apa. Una paraula, dues paraules, no sabem, no sabem, però avui no ens podem perdre el Gran Dictat. I demà no ens podem perdre
divendres. Tindrem una taula d'actualitat amb primeres espases. Tindrem aquí el Francesc Jofresa, l'advocat penalista. Ens parlarà també d'aquesta sentència condemnatòria de Leo Messi. Les possibilitats que té Messi ara en el moment en què presenta recurs de que això pogués quedar en res, resolt. Tindrem el Vicent Sánchez, el Christoph Haramsa i també el Queco Novell, que es ve a presentar l'obra de teatre que duen a terme al Teatre Poliorama. Tot això i moltes coses més. Demà ja serà divendres. Us esperem. Que vagi molt bé. Adéu-siau.